La nostra societat s'enfronta a un dels seus reptes més ambiciosos: transformar la manera com vivim i interactuem amb el nostre entorn i entre nosaltres. Arreu del món, els oficis artesans han perdut el vincle amb la tecnologia per compartir llurs coneixements i secrets. Algunes administracions, però, són conscients de la necessitat de transformar la nostra societat per aconseguir un món sostenible i ja estan posant en marxa iniciatives. Sensibles a aquesta realitat i des de la Costa Brava, el nostre projecte Art Matèria vol compartir i transmetre els coneixements dels oficis artesanals amb la mínima petjada ecològica. Junts podem donar resposta a la manca de professionals del sector i crear oportunitats a persones en risc d'exclusió social. Seguint els criteris renaixentistes de l'home i la seva relació amb la naturalesa, volem desenvolupar el coneixement i nodrir les capacitats creatives per compartir-les amb el col·lectiu. Crear entorns sostenibles i amables amb la ciutadania i que alhora generin oportunitats i creïn una societat més justa i econòmicament equilibrada. Art Matèria proposa integrar diferents espais per a diferents actuacions. Visualitzar, divulgar i comercialitzar els treballs de diferents artesans per al públic. Oferir formació i tallers d'oficis artesans en perill de desaparèixer, tot aportant els mitjans bàsics per al desenvolupament de les activitats. Posar artesania, art en general, cultura i ecologia a l'abast de tothom. Debatre i intercanviar idees i coneixements teòrics sobre arquitectura sostenible, permacultura, tècniques i materials de construcció. Organitzar esdeveniments culturals i musicals, exposicions artístiques i audiovisuals, oberts al públic. El nostre projecte Art Matèria s'inspira en la iniciativa de la Comissió Europea Nova Bauhaus Europea. Aquest moviment fa una crida als ciutadans, experts, empreses i institucions europeus perquè imaginin i construeixin junts un futur sostenible, bonic i inclusiu.